Omplit de cavallers i princeses xicotets. És una ruta per a tota la família que organitza una empresa valenciana. La millor oportunitat perquè els més menuts de la casa descobrisquen la història i es divertisquen protagonitzant-la. Això va ser i era unes princeses molt menudetes i uns cavallers valents com cap altres que vivien a l'antiga ciutat de València. Reunits tots al voltant de la reina, els agradava conèixer les històries dels seus monuments. I vostè, cavaller, podria dir-me per què es diuen Torres de Serrans? Porque comías jamón serrano. Sense por s'endinsen en un món d'aventura, d'espases i colones i no dubten en donar la benvinguda als que venen de fora. ¿De dónde vienen y con qué intenciones? Vengo de Brasil a visitar-me. ¡Desde Brasil! Sense deixar les espases i sense perdre les maneres d'exquisida dama, continuen el camí i finalment als seus peus s'alça majestuosa la ciutat de València. A les portes del Palau de Cervelló, els protagonistes d'este conte ja tenen clares les coses que més els agraden. Crec que el vestit, la corona, los dragones. Jo aniria tots els dies al col·legi de cavaller. Però no penseu que això s'acaba així. Encara queden moltes llegendes de València per contar. La Coral Sant Jaume de Vila-real no para d'actuar des que es va proclamar campiona del programa Cantem de Cor d'esta casa. Els seus compromisos s'han multiplicat i fins i tot han editat un disc